Les encarregades d'inaugurar la fira, con tots els anys, varen ser les falleres majors de Ribarroja del Túria, que junta Maritina Hernández i Francisco Tarazona varen tallar la cinta oficial per a obrir puntualment a les 6:30 la 12 Fira del Comerç. Seguidament va començar la visita oficial a totes les casetes del comerç. La primera parada obligatòria va ser la de les bunyoleres del municipi, on estes esperaven a tota la corporació per a donar-los a que degustaren bunyols i xocolata. La visita va continuar per cada una de les casetes de la Fira del Comerç, on la consellera va poder comprovar de primera mà tots els comerços que alberga Ribarroja del Túria, observant els seus productes i saludant a tots els comerciants. A més, la consellera també va poder degustar els productes típics dels nostres forns i carnisseries de mans dels fadrins del 2012. La Turistinfo s'estrenava en la Fira del Comerç i ho feia amb els amos de la Villa del Pla de Nadal. Una vegada inaugurada la 12 Fira del Comerç, rius de gent va plenar l'esplanada del CIC durant els 2 dies. Per a contemplar tots i cada un dels comerços i restaurants participants que aprofitaren els dies de fira per a traure promocions i ofertes en els seus comerços. Durant els 2 dies les expectatives es van superar, ja que més de 5.000 persones varen visitar el recinte ferial. Els fadrins del 2012 també varen promocionar la seva festa sortejant una televisió. Tots els veïns, atraguts per la variada oferta comercial, les degustacions valencianes e interessats pel programa d'oci varen plenar el cap de setmana. Felipe Pla, amb el seu espectacle infantil, va fer trucs de màgia per als més menuts en l'espai del racó del menjar. Enguany es comptava amb la participació de 153 establiments locals de tots els sectors: econòmic, tèxtil, de decoració, automoció i servicis, entre altres. Durant els 2 dies els comerciants tingueren l'oportunitat de promoure les ventes, establir contactes amb la clientela de dins i de fora del municipi.
5 años no lo conozco mucho, vengo a comprar y tal, estoy cerquita ahí en un chalet y no lo conozco mucho, por eso mi afán es coger para, yo creo, ya que estamos aquí, para informarnos. Esta feria no la he visto ninguna vez, la he visto una vez en el río, pero quería verla porque veo que es bonita y tiene muchas cosas interesantes. Entonces, estoy cogiendo todo esto para informarme bien de dónde estamos, porque Ribarroja, lo que sí, es muy bonito, es muy bonito, tiene unas cosas muy bonitas. Sí, es el primer año que venimos a la Feria del Comercio y, como siempre, pues damos a conocer todas las rutas que hacemos, la del Casco Antiguo, la del Parque Natural y la del Pla de Nadal. Y además este año tenemos también la Ruta de la Tapa, que se va a realizar en el mes de junio y participan una treintena de bares del municipio. Bueno, es el segundo día hoy de la Feria del Comercio, pero la gente, ¿qué es lo que más se interesa? Pues se interesa mucho por las rutas. Enseguida que les intentamos explicar lo que hacemos desde la oficina de turismo, enseguida que les explicamos las rutas, están muy, muy interesados, porque la verdad es que tienen la oportunidad de conocer la historia de Ribarroja a través de la oficina de turismo y a través de nuestras rutas.